Què tal, amigues, amics? Benvingudes, benvinguts una vegada més als continguts que vaig penjant a les xarxes, ja sabeu, YouTube, Instagram, Facebook. Com sempre us dic també, moltíssimes gràcies a tots aquells i aquelles que compartiu aquests continguts perquè els vegi més gent i es viralitzin almenys una mica. Avui, com heu vist a la careta d'entrada, us porto en Constantino Romero, un personatge pels que ens hem dedicat a la comunicació irrepetible. Constantino Romero va ser un gran doblador de personatges i de frases tan famoses com les de Darth Vader amb aquell "Yo soy tu padre", com l'Arnold Schwarzenegger, "Sayonara Baby", com James Bond, amb en Roger Moore i en Sean Connery, que ja sabeu que sempre deia "jo soc Bond, James Bond". Bueno, Clint Eastwood, que era el doblador oficial d'aquest actor, i tantes més. En Constantino va fer ràdio, va fer televisió, per descomptat va fer doblatge, va fer musicals, va presentar concursos. I nosaltres el vam descobrir en una nova faceta que ja veureu que amb ell l'entusiasmava i que no és gens coneguda, que és la de Rapsoda. Per què el vam conèixer? Doncs perquè a Castell d'Aro se celebrava el mercat medieval que se sol fer i ens hem de remuntar a l'any 2002, per tant, 22 anys enrere per recuperar aquesta entrevista que li vaig fer, perquè la Lluïsa de Televisió Costa Brava em va trucar i em va notificar que en Constantino estava a Castell d'Aro i que seria interessant fer-li una entrevista. No sabíem molt bé com enfocar-ho i al final vaig dir, vinga, va, anem i alguna cosa sortirà. I ara veureu, és una entrevista de gairebé una hora, però l'hem reduït a 10-11 minuts amb els millors moments per conèixer aquest personatge amb una entrevista que jo crec que mai li ha fet des del punt de vista que li vaig fer, a més de barrejar el tema del mercat medieval que ell promocionava amb la seva vida professional i personal. En Constantino Romero va estar 47 anys treballant en la comunicació i en aquest temps es va fer molt amic de Marià Albero, que va ser un personatge que va contribuir a la nova cançó amb la rondalla de la costa. I després es va dedicar també a això dels mercats medievals i el va cridar en Constantino dient que ell podia fer una aportació com a rapsoda. I es va incorporar i per tot Espanya anava fent mercats medievals i en Constantino recitava poemes d'Ausiàs Marc, de Sant Joan de la Creu i ja veureu que de molts altres personatges. En Constantino va morir relativament jove, amb 65 anys, del ELA, d'aquesta malaltia que ara l'Unzué ha fet que sigui tan coneguda i que és tan dura i tan dolorosa. Doncs bé, ell mateix es va acomiadar 7 mesos abans dient que es retirava a través del Twitter, però és que ja veia que arribava al seu final. Ell havia nascut l'any 47, crec recordar, a Alcalá de Henares, on es va desplaçar el pare per feina, però ell sempre va dir que ell era d'Albacete, que és d'on provenia la seva família. Doncs jo crec que serà interessant aquesta veu que quedarà amb nosaltres per sempre, perquè ell ha desaparegut, però les pel·lícules i el doblatge queda, sobretot del seu Clint Eastwood, ja que ell era aquesta veu oficial. Algú va dir que si algú hagués de presentar les cançons del film musical del Cel, en Constantino Romero seria qui les presentaria. Per nosaltres, una persona admirable, que ja havíem conegut anteriorment per temes professionals i que avui, al revisar aquesta entrevista, estic més que satisfet d'haver-li fet. Espero que vosaltres també us agradi i que així també les pugueu compartir si us sembla bé. Moltes gràcies, us deixo amb ell, Constantino Romero, i també donar les gràcies a Televisió Costa Brava per l'utilització d'aquestes imatges que ens varen fer ells. Aquí ho teniu. Hi ha artesans, hi ha... Hi ha malabaristes, hi ha músics... Tu ets una persona... Tu ets una persona que estàs molt vinculada amb els artesans i amb aquest mercat medieval. Explica'ns, ens ha sorprès una mica, per què? Bé, jo de tota la vida tinc una gran amistat amb el Marià Albero, que és el creador, junt amb la Laura Tàpies, del mercat medieval, cosa que es va fer fa 10 anys amb el Camí de Santiago i coincidint amb l'any 92, precisament. Des d'aleshores ells han anat fent mercats i són, ja dic, els creadors. I fa un any, més o menys, aquí a Castell d'Aro, precisament, vam
pensar que per què no fèiem alguna cosa, m'incorporava d'alguna manera. Dic, oi, jo no sé fer gaires coses, jo de malabarismes no gaire, ni de músiques tampoc, però home, podíem incorporar una mica de poesia del segle XIII, XIV, XV, fins i tot, i vam pensar que era una bona cosa i és el que fem, no? Recitem, junt amb el Salterio de Marina Albero, doncs fem poemes de San Juan de la Cruz, de Gonzalo de Berceo, de l'Arcipreste Pita, de Guillem de Pitié, d'Ausiàs Marc, en fi, fem una mica de recitat molt delicat, perquè és una cosa molt delicada, ja dic, però la gent que ve, que fins ara han vingut a veure-ho, doncs els ha agradat molt i d'alguna manera és una mena de cosa que no se sent gaire. S'ha cantat molt, a Ausiàs Marc s'ha cantat molt, però no es diu, no se sent dir, i la poesia d'alguna manera s'ha escrit per dir-la o per llegir-la. I ara s'ha creuat al carrer, que d'alguna manera és el que em mancava, no? Perquè sí, jo vaig començar a la ràdio, teatre, he fet cinema, he fet una mica de tot, però em faltava al principi l'origen de la nostra feina, no? La nostra feina, no hem d'oblidar, va començar al carrer. La gent que parla en públic, al principi parlava en públic a les classes. I jo volia saber com era tot això, volia sentir aquesta escalfor de la gent, del públic, cosa que no es pot aconseguir ni amb la ràdio, ni amb res, no? Ni amb la tele, ni amb qualsevol altra cosa que no sigui... El més proper és el teatre, però això és un pas més enllà del teatre. Estàs dintre d'on és la gent. Sí, perquè, com dius, jo podia estar apalancat absolutament, rascant-me la panxa a casa, i em sembla que no és el cas, no? Jo crec que aquí està la vida i aquí està l'alegria i aquí està la raó de tota la nostra feina i el que fem. Aleshores, penso que és congruent només haver fet això, no és res més que això. Bé, ens hem desplaçat a un altre costat de la Fira Medieval perquè els músics estan en plena actuació i ara anem voltant amb en Constantino Romero, que et diuen Tino, veritat? Sí, els amics em diuen Tino. Si es deixes dir Tino, per almenys que... I tant. El Tino, que és un home d'Albacete, això sempre es parla, no? Per això no sé si de l'accent o què, perquè en el català vas suposo fer un esforç, perquè tu venies d'Albacete, eres castellano parlant. Sí, jo vaig... un esforç seriós. No, va haver un dia que vaig dir, bueno, això del català, què passa? No? Perquè jo no parlava ni bé ni malament, no el parlava, directament no sabia dir, expressar-me. I vaig dir, s'ha acabat, aleshores vaig posar fil a l'agulla, com es diu, això va coincidir amb una obra de teatre, el Romea, que d'alguna manera també em va forçar, no, a la màquina en aquest sentit. Però en un any ho vaig més o menys enllestir i des d'aleshores ençà, això era l'any 83, doncs bé, ha anat millorant a poc a poquet, no és fàcil perquè ens hem d'enganyar, però jo també sóc un tossut, és a dir que jo un dia, ho prometo, acabaré parlant català bé. I el que passa és que ells han hagut de fer una miqueta com tu, anar-se reciclant per l'espectacle, perquè de fet ells són comerciants o artesans, també han de formar part d'aquest col·lectiu que feu de l'espectacle. Tot això, evidentment, requereix un plantejament per part de tothom, perquè estem fent un espectacle amb aire medieval, no? I aleshores això, doncs requereix per part meva un petit esforç i per part de tots els altres un gran esforç, perquè no és fàcil anar amb tot això des de Torrelavega a Castelldaro, vull dir que és el que hem fet ara, no? Però ho fem amb alegria, amb moltes ganes. El Constantino Romero, que és una persona terrenal, que quan passa això, que quan la gent entra a la televisió i tot, podria anar amb divisme a sobre de ser una persona poc assequible, com veieu, és el contrari. Potser és més assequible fins i tot que nosaltres mateixos. Com es porta això? No, és que no... Hi ha fama? Existeix això de la fama? Què és això? Sí, això de la fama és com diu el Fernando Sabater, és com res, però molt més aparatós. És absolutament res. I com això t'ho has d'aprendre, com res. Si penses que el fet que la gent et conegui, que et diguin, sàpiguen el teu nom, que et saludin, si això ha de condicionar la teva manera de ser, doncs em sembla que és un mal negoci. I no, jo continuo sent la mateixa persona de sempre. El que passa és que hi ha molta gent que em coneix i que em diuen coses i que m'estimen, perquè jo ho noto i això m'agrada molt, doncs mira que bé, no? Però això, evidentment, no té per què afectar la meva manera de ser ni de comportar-me amb els altres, en absolut, no li trobo cap motiu. Tot i que es veu que sí que passa, no? Però a mi m'enlluerna, no? Quan veig alguns companys que fan segons quines coses. Però bueno, ells sabran, jo no sóc qui per jutjar-los.
Sí, com deia al començament, tu ets una persona apreciada i valorada a la professió. Suposo que això sí que ho perceps, no? Home, sí, jo no detecto enemics i això em porta una mica de tranquil·litat. No els sento de la mateixa manera que penso que ningú no és enemic meu. Jo no tinc una llista d'enemics, no tinc apuntat a ningú allà. És a dir, que si això té una contrapartida, deu ser això, però l'altra cosa no ho sé. També és cert que jo no vaig per la vida fent mal a ningú, intento que les coses estiguin bé, i si haig de fer una malifeta no la faig, encara que sigui per aconseguir alguna cosa. Això no paga la pena. Jo crec que tu ets una persona que navegues en aigües tranquil·les, diguéssim. Ara sí, però és que porto fent aquesta feina des de l'any 64. Jo tenia 17 anys. És a dir, que aquesta cosa ja la vaig empassar, me la vaig empassar al principi. Ara sí, estic més tranquil, ja no tinc aquesta premura del començament, aquestes incògnites. Ja fa molts anys que faig aquesta feina. Per això estic aquí al carrer, perquè estic tranquil. El fet que treballis, per exemple, amb gent com els companys de la Trinca, amb Jazz Music, que és l'espectacle més comercial, diguéssim, no? Com dèiem abans, que passis a recitar els textos de Sant Joan de la Creu, els teus companys de la professió et diuen, home, no hauries de fer segons què perquè tu ets una persona culturalment o intel·lectualment preparada per fer... T'ho diuen o no? Sí, no, tothom opina, clar, hi ha gent, no, tu no has de fer això perquè lo tuyo és no sé què, i l'altre diu, no, lo tuyo és lo otro. Aleshores, el que has de fer és pensar què és lo tuyo i decidir-ho tu, no? I jo penso que lo mío, doncs, és fer el que em dóna la gana, i ja està. Això està molt bé, a més, toques una mica totes les tecles de la professió. Ara la gent vol ser, tothom vol ser famós, model, advocat, no sé què. Tu, que crec que és una persona que ets un referent per tots nosaltres, i més per la gent de la professió, què n'opines de tot això? Què li està passant a la gent? Què ens està passant a la societat? Home, és evident que en aquest món que està tan connectat, en mitjans audiovisuals, doncs això ha creat un mercat que no existia fa 50 anys, o menys. I hi ha molta gent que a l'escalfor d'aquest mercat doncs, han sorgit fent no res, i s'han fet aquesta escalfor i moriran en aquesta escalfor també, o en aquest foc. Són personatges que no venen d'enlloc ni van enlloc, i que passen per aquí, i mira, se'ls hi veu, no per aquí pel mercat, no per les teles, vull dir. Però no té cap consistència, això sempre ha passat, no? Vull dir, abans, amb els romances de Ciego, doncs, escrivien històries, era la premsa rosa d'aleshores, això sempre ha existit d'alguna manera. Aquests personatges avui dia doncs, guanyen molts diners, estan molt reconeguts, entre cometes, en molts llocs, però penso que ja està, no? I aquest triomf fàcil de fer un curs de 4 mesos i convertir-se en no sé què, doncs, bueno, això és també una mica producte dels temps que corren. Dic, en el tema del doblatge, com el que dibuixa tot, suposo que a tots els fills els estimes, però totes les veus que has doblat, que han sigut de les primeres estrelles de Hollywood, bàsicament, Clint Eastwood, suposo, sí, Clint Eastwood, que no la vessi jo ara. Dic, tens una estima especial per alguna d'elles? Suposo que és una pregunta tòpica, aquesta. No, al Clint Eastwood jo li tinc molt carinyo perquè, de fet, crec que li he doblat totes les pel·lícules, a excepció feta d'un parell o 3. Totes les altres sí, les he doblat jo, aleshores, encara que sigui per una raó de quantitat de pel·lícules, doncs sí, li tinc una mica d'efecte. Però no sóc dels que s'enamoren dels personatges ni tot això. Jo faig la feina de doblar el senyor Clint Eastwood amb tot el carinyo i tota l'eficàcia que puc, però quan vaig a casa me n'oblido, vull dir que no em porto el senyor Clint Eastwood a casa. No ets el mitòman. Només has donat també una prova més que ets una persona no només normal, sinó que fenomenal, i et volem felicitar per ser com ets i poder fer el que voldria fer tothom del món, que és el que li dóna la gana. Ai, amic meu, però per això han hagut de passar del 64 al 2001 uns anys. Però tant de bo que ha passat i estic molt content de finalment poder fer el que, això com dius tu, no del tot, però en un gran percentatge sí. Molt bé, doncs aquesta és la visita que Constantino Romero ha fet a Castelllaro, que ens hem trobat, que hem coincidit també amb vosaltres, els companys de Televisió Costa Brava, i que per mi ha estat un gust fer la meva primera entrevista, que no és gens fàcil caminant. Ara, quan acabem, li demanarem consells professionals. No, consells, no soc gaire molt bé. Per ser una miqueta millor i semblar-nos una miqueta el que, com he dit al principi, és el nostre referent i el nostre gran mestre, que tenim la sort que sigui així d'assequible, en Constantino Romero. Gràcies, Constantino. A vosaltres. Salut a tots. Moltes gràcies.